El Consell de Mallorca vol reparar l'esbaldre que causaren les pluges de la setmana passada a un tram de la carretera de Sa Calobre amb la tècnica de pedra en sec. Es preveu que les obres comencin a final d'aquesta setmana o la que ve. De moment, els tècnics del Departament de Carreteres ultimen el projecte i, segons l'administració, s'ha de premiar la seguretat per davant de tot. Les coses s'han de fer i s'han de fer bé. No les hem de fer a empreses des d'un punt de vista de seguretat, però també des d'un punt de vista tècnic i jurídic. Hem tingut una situació excepcional. Ara els tècnics estan fent feina per veure quin serà el projecte exactament o l'actuació que es desenvoluparà i administrativament les coses tenen els seus plaços. La Federació Empresarial de Transport tem que les obres siguin complicades i llargues i afectin la temporada turística. Ja no poden programar excursions en bus ni a Sa Calobre ni a Calatuent. Avui mateix han remès un escrit al Consell i han demanat celeritat. Una petició que també s'afegeix al batle d'Escorca, Antoni Solivelles. El més important és saber què s'ha de fer, que consideren els tècnics, que per això estan i els han d'escoltar, però sobretot els terminis que hi ha per poder restaurar el trànsit el abans possible. I això és el que més ens preocupa ara mateix. Per altra part, les obres a la carretera de la Serra no s'aturen. Aquestes són les malles de protecció per evitar despreniments que s'instal·len a la MA10 al seu pas pel Gorg Blau. Han costat 2 milions d'euros i incorporen uns sensors per detectar moviments i caigudes de pedres.